Canvis, ara tot canvia. Canvis a totes hores. Canvis també a la feina, però segur que trobarem l'eina. Han canviat les nostres vides i les nostres relacions. Ens hem trencat el coco pensant mil adaptacions a formats virtuals, a reunions online, teletreballant sense interrupcions. Davant l'ordinador amb les ulleres tot el dia. Dificultats per començar projectes presencials amb més situacions de risc en infants i adolescents. Recordem que ells també han patit aquests confinaments. Són temps d'incertesa, de cert malestar i angoixa. Caminen per la corda fluixa, però podem veure una escletxa. Ens hem trobat petites davant les institucions, assumint cancel·lacions, gestionant desmotivacions. Hem agafat tota la nostra frustració i li hem donat la volta, convertint-la en il·lusió. Què tal, com va? Els hi preguntes. Tot bé, molt bé, són les seves respostes. Després d'una estoneta veus que aquesta joventut té més malestar per casa, bloqueig i solitud. Creuen que no donen la talla, no mostren emocions davant d'una pantalla. Però davant d'una pantalla són la crema. M'han posat antivirus, m'han canviat el sistema operatiu 24 hores al dia. El mòbil treu fum, classes de filosofia. S'abracen quan canten gols i dins la multitud estan ben sols. Només ens queda crear, el poder de reinventar, el saber comunicar. Que res ens pot aturar, ja que abans de parlar hem après a escoltar. Escoltar aquelles paraules que no es diuen, buscar dintre el seu cap què és el que volen, quines activitats els hi funcionen. M'agrada quan aprenen i riuen, perquè tenen ganes. I nosaltres també, al saber que cada dia t'esforces per fer-ho bé. Tu prepares o estudies, no els hi fas qualsevol cosa, que sentin protagonistes, que vegin que no fan nosa. Perquè fora està molt mal. Massa temps sense fer-ho presencial. Mesures sanitàries es compleixen a l'acte, però evitem els contagis, evitem el contacte. Què es pot fer i què és el que no es pot fer? Cada dia canvis, aquesta setmana què? Ara tot canvia, canvis a totes hores, canvis a la feina i segur que trobarem l'eina.